Què tal? Sabeu una cosa? Aquest divendres hi ha algú que fa 18 anys, majoria d'edat. I són les nits de jazz a Platja d'Aro. I comencem amb una de les millors veus del panorama jazzístic català, segons el públic i també la crítica. Per tant, en aquest sentit coincideixen i tenim la sort de que d'alguna manera ens aixeca el taló aquestes nits fresques, màgiques, de bona música i que des de fa 18 anys doncs apleguen el Cavall Bernat a partir de les 11 de la nit més o menys, amb entrada gratuïta, doncs pràcticament en tot l'estiu passen 20.000 espectadors. El primer i l'encarregat de posar la primera cirereta del pastís és l'Antus, què tal? Hola, molt bé. Tu? Que no, bé, molt bé, molt bé. Amb ganes de tornar-te a escoltar a Platja d'Aro demà a partir de les 11 i que no vens sola, a més a més. Vull dir, correcte, vens amb un cor de quatre músics més que fan que tot allò soni. Soni i que soni bé. Que soni bé. Doncs vindré amb el Santi Galán al piano, vindré amb l'Andreu Saragossa a la guitarra, amb el Ramon Díaz a la bateria i el Manel Fortià al contrabaix. Són músics que ja, diguem-ne, m'acompanyen, amb un ingredient especial. L'Andreu Saragossa és un convidat especial per aquest, doncs per aquest concert, dins d'aquest gran festival, i doncs estem tots encantats de ser-hi. Primera vegada? A Platja d'Aro, sí. A Platja d'Aro, sí. Sí, a Platja d'Aro, sí. I que no sigui l'última. Ah, correcte, exacte. Està clar, està clar, està clar. El lloc és preciós, m'imagino que t'han explicat com són aquestes nits. Inspirador, molt jazz, inspirador. Eh? Vull dir que... Sí, el fet d'estar al costat del mar, el fet de tenir doncs un públic tan càlid com en altres anys, doncs el que pot fer és inspirar i segurament treure el millor de nosaltres, sí. Expliquem una mica com serà el concert. Comenceu a les 11, sí. Fareu un jazz més contemporani, més clàssic, amb tocs moderns. Nosaltres presentem un dels nostres repertoris, que es diu Profundament Jazz. Doncs com diu el títol, Profundament Jazz vol ser un viatge pels clàssics del jazz dels Estats Units. Correcte. Doncs fem aquest viatge doncs amb temes que són dels anys 30, 40, fins a arribar doncs el moment més actual. Doncs toquem temes també d'artistes com Chick Corea, Wayne Shorter i altres compositors que són icones importants del jazz. Doncs els arranjaments, diguem-ne, que he escrit i que vaig escriure, doncs... Sí, perquè és polifacètic, en el cas, vull dir, tant compositor, com fas els teus arranjaments, com... Sí. Bueno, ets solista, sí, no? Vocalista, en aquest correcte, cas, vull dir que... Sí. Sí, doncs presentem un treball una mica més personalitzat, també perquè hi ha temes que eren instrumentals i doncs fa uns mesos vaig escriure la lletra per aquests temes que no en tenien i de conseqüència doncs encantats de presentar-los també aquí. Sí. Què t'inspires, Antus, quan t'hi poses? Fas un viatge mental cap a aquella època? Doncs diguem-ne que la segur meva... Segur que aquesta pregunta te l'han fet moltes vegades, no?, d'alguna manera, però... Sí. Sempre dones la mateixa resposta? Sempre t'inspires allà mateix? O tot és una evolució personal que es mescla amb la música i ens acaba donant un còctel sobre l'escenari? És un... sí, diguem-ne que m'endinso durant dies dins del tema. Desapareixes sobre la capa correcte, de la terra, no? Doncs, doncs em tanco i m'agrada immergir-me completament dins de la cançó, estudiar quines són les peculiaritats, els punts forts d'aquella cançó i donar-li doncs encara més força, evidenciar aquell tema, aquell riff que hi ha dins de la cançó i després la transformació, aquell toc personal, i diguem-ne que totes les cançons que canto la sento molt a dins i doncs estic molt implicat, no?, emotivament implicat en tot això que canto. I quan entres a la cuina del jazz, quin plat esperes que surti? És a dir, el públic, esperes que hi hagi una reacció concreta o et deixes sorprendre pel públic? I a vegades el públic et sorprèn cap a una direcció i a vegades el públic et sorprèn cap a una altra, no? Sí, que... de fet aquí a Platja d'Aro presentarem un tema doncs que no és ben bé, diguem-ne, swing i no és tampoc ritmes latins, és un ritme més funk i doncs barrejat amb el jazz, doncs és un jazz fusió i doncs li dona un caràcter molt més modern
i diguem-ne que això pot sorprendre el públic, però també la resposta del públic ens pot sorprendre a nosaltres. No? Exacte. L'has d'anar i tornar al sentiment. Hi ha una relació molt intensa entre els músics i el públic. Els músics no són, diguem-ne, persones que toquen i no és, la seva sensació, la seva inspiració és, no està, diguem-ne, no reflecteix el que el públic ens transmet en aquell moment, no? Uh-huh. I doncs, de conseqüència, és evident que si el públic és càlid, doncs nosaltres ens escalfem encara més, i si el públic és fred, doncs intentem escalfar-lo encara més. Però és evident que hi ha una relació, jo diria, quasi perfecta entre el públic i els músics, i els dos s'alimenten. Està clar que fondran l'escenari aquest divendres a partir de les 11 amb aquest concert, on podrem reviure els clàssics del món del jazz, no? I també algun tema potser una mica allò més modern, més avantguardista, més actual potser? Sí, molt més actual, doncs... Que és aquest que comentaves... Sí, una miqueta, sí, aquesta fusió, però també hi ha altres temes que d'alguna forma són molt més actuals, doncs temes on ha escrit la lletra, estem parlant per exemple de Wayne Shorter, doncs uh-huh. Aquesta cançó no tenia lletra, la vaig escriure, i també una altra cançó de Chick Corea que tampoc tenia lletra i la vaig escriure, també, i la vaig escriure en un idioma que sento molt proper, que és el meu idioma matern, que uh-huh. És el sicilià. I doncs, com la cançó es diu Sicily, que significa Sicília, no podia evitar d'escriure aquesta lletra en sicilià per donar-li un caràcter molt més complet a la cançó i a l'intenció del compositor. Nit de jazz mediterrani, diria jo, al final, eh? Sí. Abocant Sicília, correcte. Catalunya, Platja d'Aro, vull dir, correcte. Que... I sempre correcte. Amb el mar banyant-nos per tot arreu, vull dir que... És evident. Doncs diguem-ne que estic molt content de presentar aquest tema també a Platja d'Aro, perquè just al costat tenim la mar i doncs és un tema molt apropiat, trobo. I el ritme, també. Doncs això, jo crec que si us hem posat el caramel a la boca, ara només cal que... us l'empasseu, eh? A partir d'aquest divendres a les 11 de la nit, comencen les nits, el cicle de concerts a nits a jazz a Platja d'Aro, que s'allargarà tot l'estiu, i allò que dèiem al començament, per donar el tret de sortida, un espectacle d'alt nivell, no?, amb el Antus, que és una, allò que dèiem, no?, una de les veus del jazz doncs, més aclamades en aquests moments, i que per molts anys. Moltes gràcies per haver-nos vingut a presentar personalment aquest concert de demà. Encantat. M'imagino que ja, per lo poc que queda, et quedaràs aquí, aniràs a la platgeta, faràs vida, correcte. Faràs vida d'estiu a Platja d'Aro. Correcte. I per tant, doncs, ens retrobem en poques hores aquí, en aquest escenari del Cavall Bernat, on es faran les nits. I tant. Moltes gràcies per haver-me convidat. Gràcies a tu per acompanyar-nos. Que vagi molt bé. Que vagi molt bé. Molt bé, Antus. Molt bé.